Doncs, a veure, vaig visitar les diferents seus del Museu de Mataró. D'una banda està Can Serra, que diguem que és com s'ocupa del patrimoni arqueològic. Després vaig visitar Ca l'Arenes, el centre d'art, i també a Can Marfà, que és el Museu d'Història de Gènere de Punt. I a més d'això, altres dipòsits, diguem, com complementaris, és a dir, que vaig tenir la sort de visitar molts espais diferents. Doncs em vaig anar enamorant de diferents objectes a cadascun dels museus que vaig poder visitar, però destacaria, per exemple, la col·lecció que tenien de publicitat de gènere de punt a Can Marfà. Em va semblar també molt interessant un dels dipòsits que van associats a Can Serra, que és a la reserva de Vallveric, on tenien quantitat d'objectes de procedència arqueològica, i molt particularment per mi l'enamorament total va ser uns calaixos on tenien tot de petits objectes d'època romana, sobretot. Doncs finalment em vaig decantar per aquests calaixets. De fet, el projecte durant molt temps es deia calaixets, diguem, les meves carpetes així temporals. Doncs aquestes composicions de petits objectes, fragments d'agulla, d'os, trossets d'ouets, tota una sèrie d'objectes molt petitons. I diguem que vaig triar això, però després diguem que vaig ampliar a altres objectes que també es trobaven a la reserva de Vallveric. Primer de tot va ser la fascinació de veure el conjunt, perquè realment era això, era obrir un calaix i veure tot aquell desplegament de petits fragments, i realment tenies una sensació d'estar veient un tresor. Però, d'altra banda, individualment, observats individualment, els objectes eren molt misteriosos, perquè en realitat dic objectes, però podria dir coses, perquè realment en molts casos eren fragments, trossets, coses molt trinxades, molt fragmentàries, com engrunes. I em va semblar molt interessant que finalment guardem les coses com a objecte, però allò està com en transició cap al no-res, pràcticament. Finalment es diu La part que falta. Bàsicament, amb aquest projecte el que m'interessa és obrir la qüestió de com, d'alguna manera, aquests objectes ens estan interpel·lant de dues maneres diferents. O sigui, d'una banda, són efectivament un objecte arqueològic, són com una mena d'índex, com una mena de... són un objecte de memòria, finalment. I en aquest sentit ens confronten amb el que diu Bernard Stiegler, de la vida que continua per altres mitjans que la vida mateixa. Aquests objectes inicialment se'ls va conferir una intenció, se'ls va conformar per complir una funció. I d'alguna manera, quan els mirem, és com si viatgéssim en el temps, amb aquesta intenció primera. I de l'altra banda, m'agradava també, o m'agradaria parlar de la perplexitat que suposen, que ens provoquen d'alguna manera, en el sentit que no s'esgoten en això, sinó que d'alguna manera, en tant que matèria, aquests objectes també són testimoni de quelcom que no sabem assenyalar tampoc, que ens sobrepassa i que d'alguna manera ens situa en una perspectiva posthumana o postantropocèntrica, d'alguna manera, i ens obliguen a qüestionar-nos i a pensar què més hi ha. És a dir, aquest projecte, en primer lloc, on s'exposava, o on estava previst d'exposar, era al MAC de Mataró, a Can Palauet, però ja que la relació amb Can Serra havia estat tan intensa, vaig decidir de plantejar un projecte que es mostrarà simultàniament als dos espais, a Can Palauet i a Can Serra, que són dos edificis que estan separats per una plaça, per uns pocs metres.
Llavors, el que jo proposo és tenir un accés doble a aquests mateixos fragments, a aquests mateixos objectes. En el cas de Can Serra es podran veure els objectes exposats en unes vitrines, diguem, amb un setting com molt tradicional, no? Per mostrar objecte arqueològic, excepte la il·luminació, que d'alguna manera la desnaturalitzaré completament. I d'altra banda, un segon accés a aquests mateixos objectes a través de la videografia, no? Com a imatge filmada, i jugant també amb això, en plans com molt macro, no? Que accedim a un detall de l'objecte que a simple vista és molt difícil de tenir. No d'aquesta manera, sí que anteriorment he pogut treballar amb material d'arxiu, per exemple, però sempre és una feina molt complicada, sobretot si vens de la pràctica artística, diguem que no tens l'instrumental, diguem-ne, potser més adient, no? Però també suposo que la mirada que es projecta des de la pràctica artística també va en la línia d'aquesta perplexitat que tot just us comentava. Per mi la sensació en aquests casos sempre és... Bueno, primer de tot sento la fortuna, no? Perquè crec que a vegades el treball en art és com una mena de passaport estrany que et permet accedir a espais que d'una altra manera no accediries mai, no? Llavors, primer de tot això, no? La fortuna o el privilegi, en podem dir com vulgueu. I després, en segon lloc, també és molt interessant que d'alguna manera, com hi ha una part que et ve donada, no? Perquè moltes vegades els projectes artístics és com que tu busques el teu interès, no? I dius, treballaré sobre això, sobre allò altre, però quan t'inviten a treballar amb una reserva, amb un dipòsit, amb un arxiu en concret, s'imparteixen els papers, d'alguna manera. És a dir, que tens una mica aquesta oportunitat de replantejar-te com et situes, o quina veu pots arribar a articular en relació amb aquell contingut que ja t'estan donant. No, afegiria... no ho sé. Afegiria... No se m'acut tampoc particularment. Res, que m'ho he passat molt bé.